Doncs sí, anem a parlar d'aquest cicle Ebre, música i patrimoni que donava el seu tret de sortida el passat cap de setmana a Móra la Nova i que ara encara ens proposa 7 activitats més que seran el conjunt d'aquesta edició del 2019. De seguida anem a descobrir-les perquè teníem amb nosaltres a Vicent Matamoros, que és el coordinador, en aquest cas tècnic, del Museu. Vicent, benvingut, què tal? Moltes gràcies, bé. Sí? Expliquem-nos una mica, perquè, claro, el cicle Ebre, música i patrimoni, hem de dir que és cada... és bianual, no? És bianual. El projecte és... un any és Ebre, música i patrimoni, i l'altre any és Ebre, art i patrimoni. Vale? Llavors, dins de cada any de l'eix, per exemple, de l'art, se fica com un subtítol, doncs, il·lustració. Llavors, se centra a fer l'activitat a partir d'aquest subtítol. Igual, cada any, en música, també se fa el subtítol, i aquest any és dansa. Dansa. Si et sembla, abans de continuar veient, perquè heu fet un anunci que és molt interessant, a més, ens agrada molt les imatges i així la gent també s'anirà ambientant amb aquest cicle. Si estan pendents, ja el tenen preparat des de realització. A les Terres de l'Ebre tenim platges, bous i espècies invasores, però el que més tenim és patrimoni natural i cultural. Vine a gaudir-lo. Aquest és l'anunci d'aquesta edició del 2019 del cicle Ebre, música i patrimoni. Vicent, la setmana passada engegueu a Móra la Nova i ara continueu ja aquest cap de setmana, precisament, després en parlarem, al racó dels artesans, a la Fira de les Fibres Vegetals de Mas de Barberans. Sí, allí, bueno, el projecte, perquè s'entengui una miqueta, el que sempre se fa és se treballa en context, ¿vale? És a dir, nosaltres fem la proposta, agafem el subtítol des del museu, proposem a cada equipament, que cada equipament té una realitat diferent dels altres. Llavors, cada equipament ha de treballar en la seva realitat i en el seu context. Vale? Llavors, en aquest cas, el Mas, que ha fet ha sigut treballar en gent que ja hi treballava, vale? que són els joteros, vale? I conjuntament en una gent que ha fet tota una sèrie de textos nous de plantes, doncs els joteros canvien els vocables que normalment utilitzen i fan una reinterpretació a partir del text que els hi passen, sobre les plantes. ¿Vale? Sempre és intentar crear projectes interdisciplinars, ¿vale? I en gent de context. A vegades no ho aconseguim, no aconseguim suficient gent de context, perquè, per exemple, aquest any en ballarins no és algo que ens trobem, que a Terres de l'Ebre hi hagi molt. ¿Vale? Però sí que estan passant... És un projecte, Ebre, música i patrimoni, o art i patrimoni, que genera moltes sinergies noves entre la gent dels equipaments. Suposo que també aneu creant una miqueta de base, que és el que tu dius de la dansa, potser no en tenim molts, però ja comença, tenim festival com del Teatre de Dansa, tenim dansa en posta, tenim... No? Ja comencem també a despertar aquesta disciplina aquí al territori. Sí, però, per exemple, si ho fiem només de música, el primer any que es va fer de música, vull dir que... A tots els pobles hi ha diversos grups. Era molt fàcil. L'únic que, a veure, al Deltebre sí, que tenim el gran projecte internacional de Deltebre Dansa. Però ja te'n vas als Freginals, doncs els Freginals no tenim a ningú. Vull dir, cada lloc és una realitat diferent. Llavors, a vegades, a nivell de coordinació, és una miqueta qui trobes això, qui trobes allò, i tens que fer una miqueta agafar-ho en pinces o com pugues. Però al final, sempre ho aconseguiu, no, Vicent? Sí, home, suem amb sang, eh? Vull dir, aquí, mal de cap per tots els cantons, però hi viatges amunt i viatges avall, perquè Terres de l'Ebre és molt gran. Però sí, no, i cada any te trobes, vull dir, projectes com a molt, molt innovadors, vull dir, llocs que et sorprenen. Per exemple, va haver un any de música i patrimoni en aquesta edició, un altre any a la Galera, que el terrissaire es va animar i va fer tota una sèrie d'instruments de terrissa que van ser interpretats, un cant d'orquestra, en instruments fets per terrissa en l'orquestra del poble.
Vull dir, això hi ha projectes interdisciplinars, culturals, a última avantguarda, que això no arriben i et trobes en la imaginació de la gent dels pobles. I tot que treballen i acaben fent coses de molta qualitat. La inauguració del projecte de Mora, vull dir, el primer que es va fer aquest cap de setmana passat, vull dir, és entre l'Escola de Música de Lliga Mora, van contactar, nosaltres simplement els vam donar la idea i ells mateixos ho van guisar, que això està molt bé. Home, i tant, que la vegin desenvolupant, exacte. I realment van interpretar la dansa, en la música, a un lloc que ells no... La mateixa Escola de Música i Dansa no s'ho es planteja mai, de dir, hòstia, fem una actuació a l'antiga estació... De... No, va ser nosaltres que els hi vam donar, i realment va ser un projecte molt, molt nivell, molt xulo i molt interessant i diferent del que estan acostumats. Anem a parlar de les pròximes actuacions, perquè encara en queden 7, com aquell qui diu, ho acabeu de començar, i normalment les repartiu, quasi cada cap de setmana, no? Sí, anem... Bueno, també les intentem repartir sempre que caiguin en alguna activitat ja contextual de cada poble. Vull dir, doncs la del Mas de Barberans, doncs és lògic que caigui dins de la mateixa fira dels artesans, perquè se retroalimenten de públic i d'activitats. És una mica també crear sinergia, és a dir, que el mateix públic que va a la fira se pugui trobar en l'espectacle i al contrari. I al contrari. Vale? Uh-huh. I ens trobem a la del Mas de Barberans, ens trobem la ceràmica en dansa, vale? Que és a la Galera, que és el 9 d'agost. Vale? Aquest, per exemple, mescla una exposició de terrissa que parla sobre la dansa. Llavors l'actuació serà la galerista, la ceramista, mentre està treballant en directe, i els sons en una música, hi haurà un ballarí que interpretarà. ¿Vale? Vull dir, una mica interdisciplinar, que ja són dos artistes que ja s'han vist, vull dir, ja han estat quedant, llavors improvisaran la creació una a partir del llenguatge de l'altre. Molt bé, està molt, molt interessant, també sona això. Sí. A Not, que serà a Vinebre, ¿vale? El 25 d'agost, és una Anot, no és altra cosa que dona, escrita al revés, vale? Que és una videocreació a partir d'una... És una casa antiga, vale? L'equipament, vale? Sempre tot, hem de tenir en compte que totes les actuacions parteixen de que se dona un altre valor a un equipament cultural, a un espai patrimonial, que normalment no passaria en aquest tipus d'actuacions. Llavors ens trobem una casa senyorial, vale? És aquella típica que té el dormitori tancat, lo tal. Llavors una dansa improvisada en l'espai que parla molt sobre, bueno, la dona, vull dir, l'esclavitud de la dona en els espais, i treballarà aquest tema. Molt bé, vale? Aquesta serà Anot, que com tu dies, el 25 d'agost a Vinebre. A Vinebre. Després continueu a Vilalba dels Arcs. Sí, a Vilalba, sí, Vilalba dels Arcs, vale? Justo Dansa Teatre, vale? Que aquest és una obra que vam trobar que no és de gent d'aquí, vale? És bé de Barcelona, la vam trobar de fora, però és que ho vam estar buscant i està molt bé, perquè és una obra de dansa però teatralitzada, i són dos actors que, bueno, tenen el cas d'un familiar que va estar a la Quinta del Biberó, vale? I és una miqueta la història familiar d'un drama, són gent de fora, vale? Són gent de Castella que van vindre a Barcelona, tal, van crear aquesta obra, no sé què, i nosaltres l'hem trobat i dic, hòstia, se pot readequar molt a un dels espais. Llavors passa a un dels espais, aquesta obra serà representada a un dels espais de la batalla de l'Ebre. Després ja continuem de la Terra Alta, passem ja, en aquest cas, al Montsià, perquè anem fins a la Ràpita. Sí, a la Ràpita, a Sant Carlos, la Ràpita, com li vulgui dir, tenim el Museu de la Mar, vale? Serà l'amfiteatre de la representació de les dues escoles de dansa de la Ràpita. Vale? Vull dir, serà una mescla, aniran intercalant diferents músiques com un festival, que era el que tenien ells de context. Vale, vull dir, és treball en la gent d'allà, aquest. Bueno, com veieu, cada tipus d'equipament té per remarcar un lloc patrimonial
i un context diferent. I un context diferent en el qual s'inspira l'espectacle, no? L'espectacle, sí. Intenteu que lligui l'espectacle en el mateix, dins del mateix, en aquest cas, patrimonial, no? En aquest edifici o lloc, i també vinculat una mica en la... En el context social, també, en la gent que hi ha, vull dir, que a vegades veus una cosa i veus l'altra i dius, hòstia, dius, és molt diferent, no, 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 tens que entendre cada context de cada lloc, perquè vegui la realitat. De la ràpida passarem a Sant Jaume. Vale. Les Memòries Líquides és una reinterpretació de les antigues rentadores, vale? Com rentaven roba, confien tota una sèrie d'accions, llavors una cosa teatralitzada que se li ha añadit la dansa. Vale? És com, serà com una acció, és una acció bastant interdisciplinar en diferents tendències. I llavors, per acabar, Amposta. Amposta, l'embarcador, damunt de l'embarcador, vale, tindrem a dos ballarins que interpretaran tota una sèrie de danses vinculades en l'aigua, en la lectura de l'aigua. Déu-n'hi-do, Vicent, és bastant complet, però cadascun diferent. Completament. No? No té res que veure. Vull dir, el fil conductor podríem dir que és la dansa, no? És la dansa. Que seria el subtítol, però a partir d'aquí, cadascú, com tu dies abans, en l'espai, el context... Té que treballar la seva realitat. Una història diferent. Déu-n'hi-do, coordinar-ho tot i muntar-ho. Tot són entrada gratuïta. Tot és entrada gratuïta i, a part, sempre cau en alguna... Hi ha altres activitats paral·leles que passen en aquell mateix dia, ja sigui doncs, la del Mas, que són la festa dels artesans, l'altra, que són festes del poble... I sempre no només trobareu aquesta activitat de dansa... Tindrem doble excusa, no? En aquest doble cas, Vicent, doble excusa per a descobrir l'espectacle i a la vegada situar-nos doncs, en alguna d'aquestes festes o activitats que tenen lloc al municipi. Ja sabem, Cicle Ebre Música i Patrimoni, que ha donat el tret de sortida. Si volen més informació, poden visitar la web del Museu de les Terres de l'Ebre, llocs i horaris, allí tot detallat. Vicent, moltíssimes gràcies per haver vingut. Esperem que sigui un èxit i que sigui molta la gent que ho descobrisca. Vale, moltes gràcies. Gràcies. Nosaltres...